Mira, necessitem una ampolla d'aigua, sabó de plats, vinagre, tisores, celo, colorat, bicarbonato, una bandeja i ja està. Ara li hem fet un forat a l'ampolla i ara li ficarem el colorant. Ja li hem ficat colorant. El colorant és de color vermell i ara ficarem el vinagre. És mig. Ara ficarem una mica de sabó. Ara ficarem 2 cullerades de carbonato, però molt ràpid, perquè per si no salta. I continua sortint, eh? Pues sí, però molt. I això és el que fa. El proper dia un altre experiment. Adeu!